Si quieres ir al ataque, tú tienes que dominar el juego. Y solo puedes dominar el juego si tienes el balón. Si yo saco una cazadora del armario y la meto en la nevera, he metido una cazadora en la nevera. ¿Qué hay que hacer? Jugar tiki-taki. Desobediència Cruifista, un podcast d'extrems oberts i de pressió alta. Bona tarda, bon vespre o bona nit. Tot i que de bona a poc, perquè no sé si esteu al tanto, però hi ha guerra a Europa. Abans d'entrar en qualsevol de debat o donar cap opinió poc formada, llegiu, escolteu, informeu-vos en general per no fer el ridícul i, si no teniu res a portar, doneu like i o feu retweet i calleu la puta boca. I si heu de dir 15 anys més durs, no hem sortit d'una pandèmia i ja estem dins d'una guerra, torneu a callar, perquè ja s'ha dit i perquè em sembla una de les frases més buides que s'ha dit mai. Davant d'això, nosaltres avui venim a profundir sobre el tema, posant humor o intentant-ho perquè no ho sabem fer d'una altra manera. I avui tornem. Divendres de Carnaval, i jo des d'aquí us recomano no fer massa el ridícul. No teniu 7 anys, i si ho feu, doncs que sigui amb gràcia. Per exemple, si aneu a una festa temàtica, feu l'esforç d'entendre malament la temàtica i presenteu-vos vestit d'una cosa totalment diferent a lo esperat. I important, no us disfresseu de Peaky Blinders. Sé que aquest any està super complicat perquè la nova temporada està al caure i perquè Vox ho ha tornat a posar de moda, toca't els collons, i anant a les qüestions més importants de les coses menys importants, ahir es van jugar els partits de tornada a 16 de final de la nostra competició, l'Europa League. Van sonar els violins a l'estadi Diego Armando Maradona i el Barça està a 8ens. Nosaltres traiem la nupa, anem a analitzar tot això i més, i ho fem com sempre amb el Meller, el community manager que no està a l'ombra, el Luri, el reporter intrèpid que necessita Catalunya, i el Massaguer, l'analista poliesportiu que un dia va emocionar-se veient una marató per la tele. Saludar el Jordi, el nostre tècnic que, tot i ser perico, avui no li tindrem en compte. Dit això, au va, comencem. Com esteu, amics? Molt bé, molt content de ser aquí novament. Aquest programa, com dirien a Rússia, va com un coet. I amb moltes ganes de participar, de parlar de futbol i de seguir creixent. La teva segona frase. Avui intentaré parlar una mica més alt, perquè a veure si se'm sent millor que l'altre programa. Tinc moltíssimes ganes, moltíssimes, moltíssimes d'aquesta setmana. Jo no puc parlar de futbol amb el que està vivint el món ara mateix. Però ho intentaré, se'm fa difícil. Es fa difícil, oi? Aquesta solidaritat. Sí, es fa molt complicat, realment. Però ho intentarem. Jo a veure, sonoritzo, aprofito ja. Al final som gent molt respectuosa, molt responsable, i sabem quin és el context de les coses. Això es va donar en el programa, segurament, no? També som gent que sap de què es pot riure un i no. Exacte, oi? Sí. I com fer riure, vull dir, com riure's d'una cosa i com no. Correcte. Doncs, evidentment, entrant en matèria, és evident que la notícia de la setmana és la que és, que hi ha guerra entre Rússia i Ucraïna per fets que ara mateix no desvalarem, però ja entrarem més tard, no com Rússia, perquè estàs bastant bé, realment entrarem més tard, perquè ara mateix, per motius tècnics, no podem comunicar-nos amb una persona que tenim per allà estudiant el territori i informant-se sobre el que està passant ara mateix en aquest territori. Així doncs, què us sembla si entrem ja de ple en el que vam viure ahir en una magnífica nit europea? Va ser la nit dels violins, realment. Va ser una muntanya russa. Per posar en context abans a l'oient, per si algú viu a un altre puto planeta, ahir el Barça va guanyar la tornada dels 16ens de final de l'Europa League per 2-4 davant del Nàpols al Diego Armando Maradona, amb el que vindria a ser una exhibició, penso, i una nit que tocava ja viure el barcelonisme entre setmana, perquè a la Lliga ja hem vist algunes pinzellades, però faltava fer aquest pas fora de la Lliga. La primera part d'ahir és excel·lent, els millors 45 minuts de la temporada. I l'inici de la segona part, també. A mi el que m'ha agradat molt és aquesta dinàmica de, hòstia, poder rendir en un nivell altíssim durant més d'un partit seguit. Sí, totalment. I una altra cosa que trobàvem molt a faltar, el fet de no patir en un partit perquè sabem que estava guanyat. De fet, Ter Stegen els hi va donar un cable. Et preguntaràs després sobre Ter Stegen? En parlarem. Ja en parlarem després, però el partit en tot moment estava controlat i això sí, no ho hem tingut mai des de fa molt de temps. Estem veient el programa, el projecte de Xavi agafar forma, el Barça comença a semblar-se el que sabia semblar el Barça, i avui ho pensava. Si mirem una mica enrere, hem vist moments molt complicats. Hem vist mig del camp que eren Paulinho, Arturo Vidal i no sé qui més.
hem viscut coses traumàtiques i ara veure el Barça jugant, el que ha de jugar el Barça, pressionant a dalt, amb un mig del camp que juga el primer toc, veient, és igual, eh? Quan juga Gavi, quan juga De Jong, quan està jugant Pedri, que juga molt bé, quan juga Busquets, dona gust veure el Barça i veure aquest mig del camp, de veritat, i ara hora. Tinc moltes ganes de fer-vos una pregunta, perquè a mi m'ha agafat una cosa molt dolenta per culpa dels últims anys, de merda, i és que no estic tranquil. Jo hi anava amb 3-1 i no estava tranquil del tot. Tot i veure el millor Barça dels últims anys a nivell de joc, i no estava tranquil i pensava, hòstia, és que realment només són dos gols, a més no hi ha gols de dobles a fora de casa, i no estava tranquil. I això és culpa de que estem acomplexats. Tenim un trauma a sobre. Puc treure el tema Ter Stegen? Perquè va relacionat amb el tema trauma. Endavant. És a dir, el que va passar amb el penalti de Ter Stegen, hi ha dos errors. En primer lloc, que surt tard, i un cop surt tard fa el penal. Per mi, per què em va donar especialment ràbia aquell penal? Perquè vaig dir, molt de compte, perquè a Europa anem una mica acomplexats, i aquest penal potser el que acaba traslladant és que despertem els fantasmes que té el Barça. Sí. I el que em va agradar molt del Barça, i vaig dir, olé, fins i tot potser ha sortit bé aquesta cagada, és que el Barça va saber tenir la tranquil·litat de continuar amb la seva filosofia atacant, i de construir el partit a poc a poc. Va saber dominar la pilota quan s'havia de dominar, adormir-lo quan calia i fotre la sisena marxa quan calia. Molt content del partit del Barça ahir. I això és gràcies a Xavi Hernández. Totalment. Totalment. El Barça ahir, en moments de tensió, pressiona dalt, recupera pilotes a camp contrari, segueix atacant desesperadament i no para d'atacar, que és el que ha de fer el Barça. I hem viscut anys on sortíem amb tres centrals darrere, amb laterals, on posàvem en mig centre ofensiu, defensiu, o sigui que fèiem un mig del camp totalment defensiu. I ara hora de tornar a veure futbol de veritat. Jo, responent a la pregunta, Álvaro, estic totalment d'acord. Jo també tinc aquest patiment interior dintre meu, que de fet em va passar amb el partit del València del cap de setmana passat, no? Que et marquen aquest, no sé si va ser l'1-3, oi? És? Sí. O de l'Atlético de Madrid, quan ens va començar a marcar ells. Tot i que quan em comencen marcant ja és un, he de seguir fent la mateixa feina que estava fent, però quan se t'apropen al marcador penso en que no hi hagi aquest bloqueig, perquè ojo que encara ens la foten. Em va passar ahir. Ara se'm va passar ràpid aquest patiment, perquè veia el domini absolut que hi havia, i, o sigui, era realment molt impossible que aquest partit acabés perdut. Sí, però jo tinc una sensació una mica diferent, perquè sabeu què passa? Que hi ha molts jugadors dels que estan jugant aquesta temporada que no han viscut Liverpool, que no han viscut Roma. Per fi hi ha un canvi generacional i hi ha jugadors que ja comencen a tenir una mentalitat diferent. Per mi ens havia fet molt mal els últims anys jugadors que havien viscut traumes tan durs que quan arribava el moment de la tensió els hi venien aquests fantasmes. De fet, potser aquest peatge de l'Europa League en part convenia. Totalment. Jo crec que potser convenia perquè realment el Barça no ha de jugar aquesta competició, però després de la dinàmica que portàvem en els últims anys, aquest respirar un oxigen diferent al de la màxima competició europea potser ens treu una mica de responsabilitat. Sí, perquè aquest any t'agafa el City i et fa un tratge, i te'n fa 6, i et fa mal, i t'envia a casa. Amb un bon projecte jugant bé, t'envia a casa. En canvi, ara guanyar aquesta Europa League, si l'aconseguim guanyar, és una manera de fer un pas endavant, de tornar a creure, de tornar a competir, de tornar a disfrutar un títol, i crec que pot ser medicinal pel Barça aquesta Europa League. És el dalsi del Barça, m'atreviria a dir. També vull dir que et sabrà greu, Lúria, però no tenia Messi ajuda en aquest cas, en el canvi, sense escalfar-nos, és veritat. No vull cridar, no cridaré. Té punts positius, té alguns punts positius. Hi ha una part de com el Barça tracta Messi, i hi ha també una part en la qual jo faig un pas al costat, i és que segurament Messi no és la persona millor per fer una transició, és a dir, ell és un tio que vol guanyar els màxims títols des del minut 1, i més encara amb l'edat que té. Per tant, jo em refereixo a això, totalment d'acord, jo em refereixo a això, el tracte i tal, avui no en parlarem, però jo em referia justament a això, a nivell esportiu, purament esportiu, tenir tres davanters que pressionen com van pressionar ahir Adama, Auba i Ferran és una delícia. Em carrego el planning de la tertúlia i us vull treure un tema. Hi han dos imatges per mi que defineixen els últims 10 dies. Sorprèn-nos. Una és l'abraçada d'ahir de la porta amb Xavi. És una abraçada on, mira, es fonen. Aquí anava jo. On es fonen. Espera un moment, eh? Em puc fondre? Espera. La porta i Xavi ahir es fonen en una abraçada que mostra una complicitat, un entendre el futbol d'una forma. Saps a qui ens hem de fondre? Escolta'm un moment. Imatge de fa una setmana. Parlant de projectes. Imatge de fa una setmana. Víctor Font, un moment. Imatge de fa una setmana. Víctor Font intentant abraçar a Saruna Jessica Vicius en un fail absolut. Un moment, escolta'm un segon. Quina diferència? Dos líders. La porta Font, sense paraules. Un moment, no, però sí, però no, amb qui ens hem de fondre amb una abraçada virtualment des d'aquí és amb Víctor Font, perquè és ell qui ens va traçar el camí de la xavineta. Ell ens posa la xavineta i nosaltres ens pugem. És el Google Maps. Però, vale, una cosa, vale, la porta s'ha pujat a la xavineta que va construir Víctor Font. Però si Xavi va desprestigiar Víctor Font públicament, quan va dir que no estava amb ell. Quan la porta guanyava Champions, Víctor Font encara Xavi, estava estudiant. Xavi no va, no permetré que en aquest programa manipulem. Xavi no va desprestigiar amb Víctor Font. Xavi simplement es va adequar en el context, hi havia unes eleccions i tampoc és gilipolles. Ell vol ser entrenador del Barça.
Vale. Estic totalment d'acord amb el Núria, no tinc res més a afegir. També vull fer una mica d'abogada del diablo tornant al tema Europa League. Torna. No ens flipem. Des d'aquí, torno, sí, eh? Sí. No ens flipem. Violins, ok, bla, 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 però no ens flipem. Estem a Sevilla. Una cosa, hi ha una cosa Sevilla, que em fa ràbia. Ho vaig dir, Sevilla ja venim, no vull, Sevilla, exacte, ja venim. No jo vull... veig la Giralda, jo ja la veig, la sí, Giralda. Hi ha una cosa, aquí s'ha generat un nou moviment que és el camí cap a Sevilla. La gent, nosaltres vam treure el clip del camí cap a Sevilla abans de qualsevol partit de l'Europa League. Aquí la gent s'ha anat pujant al carro. Evidentment, jo no dic no pujar-se al carro, però toquem de peus a terra, perquè a mi em fa molta ràbia veure un madridista que em respon, vale, però és l'Europa League. Perquè té raó, perquè jo m'he rigut tota la meva puta vida de l'Europa League. És el que ens toca, és el que ens toca, ara mateix és el que ens toca. Hem d'estar contents. Endavant, però tinguem una mica els peus a terra. Vull dir una cosa, el madridisme molesta que disfrutem del futbol, que disfrutem de la vida, que disfrutem d'un projecte i no passa res, i si els hi fa ràbia, que els hi faci ràbia. Podem disfrutar d'aquesta Europa League sense complexes i no passa res. Però aviam, us sembla si reprenem el fil ja dels jugadors, del partit d'ahir, perquè realment hi ha moltes coses a parlar. I comentaves tu mateix, el tema de la pressió va ser constant i realment qui va fer molta feina van ser els tres de dalt. No sé si m'equivoco. Estic completament d'acord. De fet, aquí vam ser crítics amb Adama Traoré, sí, no, bastant. No s'ho mereixia. I som gent amb mà esquerra. Jo tinc ganes de dedicar-li una cançó a Adama Traoré. Sisplau. Sí, demano el meu pas. Sí, demana disculpes quan toca. Ja em sorprèn-nos, va. Poc a poc, ja arribarà. Deixa'm dir una cosa, estic cansat d'estar a l'oficina picant Excel, hòstia! No està de més donar-me pas a mi, perquè he de demanar disculpes, però dono pas. Presenta. Soc Adrià Lúria i demanaré disculpes a Adama Traoré. Vale? Llavors, un cop s'ha establert això, li demanaré al tècnic que, si us plau, em posi la cançó que li dedicaré a Adama Traoré. Tu que podries acabar con tantas guerras, escúchame. Adama Traoré. Vostè quin gall, eh? Faremos la ciudad mejor extremo diestro al puro estilo cruifista. Adama Traoré. M'està encantant. Adama, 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 Adama. Adama, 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 Adama. Ho admetem, Desobediència Cruifista va criticar a Adama Traoré, però som gent de seny, tenim mà esquerra, demanem perdó i per això li dediquem aquesta cançó. He fet un gall a l'inici, però m'és igual, movem els pectorals per Adama. 3, 2, 1, show. Adama Traoré. Faremos la ciudad mejor extremo diestro al puro estilo cruifista. Adama Traoré. Fem una mica de coreo? Sí, Adama, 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 Adama. Adama, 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 Adama. Val, atenció perquè ve l'increixendo. Encara més. Poseu-vos còmodes, recolzeu bé el seient, estireu bé les cames i apreteu-vos el cinturó perquè Desobediència Cruifista està a punt d'enlairar. Jo no t'estic bé. Venga, súbete, perra, a la chavineta. Sin ella no habría humanidad ni habría belleza. Y escúchame, Adama Traoré. No saps què quina cara fotre mentre piques Excels a l'oficina? Estàs caminant pel carrer i et sents ridículament observat? Ens estàs mirant per YouTube? Ei, estàs tranquil. Vergonya aliena? Adama Traoré. Putin apreta el botó i acaba amb això ja. Acaba. Una cosa, però jo quan he assajat a casa no feia galls, no sabia entonar, eh? No fotem. Has fet un temazo, xaval. L'important és haver connectat una mica amb Adama Traoré i jo crec que ens ho tindrà en compte. És d'aquí una abraçada, que vingui quan vulgui, no? Gràcies, Adama. És cert, Adama hi va fer un partidàs, però ara us ho preguntaré a vosaltres, però amb l'exhibició que vaig veure ahir, vull obrir-me jo, el millor del partit per mi, i per fi ho ha estat, i estic platòric que ho fos, ha estat
Frenkie sí. De Jong. I ara, vaya partidàs. Sí. Aplaudiments per Frenkie de Jong. Ara, Frenkie. Estic, compte que tenim... Estic relativament d'acord. Gràcies, Obert. Jo crec... No, crec debatim-ho, Adrià, que per això som aquí, hòstia. Jo crec que qui va estar bé novament i el Barça ho va notar molt va ser Sergio Busquets. Ja, però bueno, Sergio Busquets va ser pulpo, confirmem. El Barça juga bé si Sergio Busquets juga bé. No, el Sergio Busquets juga bé si el Barça juga bé, si pressiona alt, si les línies estan juntes, si Sergio Busquets ha jugat molt malament amb el Barça i després quan ha anat amb la selecció ha començat a jugar bé. Mira, hi ha un gràfic. Hi havia entrenador. Hi ha un gràfic d'ahir de on estava Aubameyang, on estava Sergio Busquets i on estaven els dos migcampistes, estan els tres amb 15 metres de diferència. Així és quan juga bé el Busquets. Sí, perquè quan el Barça està trencat, quan les línies no estan juntes i quan el Busquets ha de córrer 40 metres enrere, el destrosses. Perquè no arriba físicament ara mateix ja, perquè abans però sí que arribava... No arriba mai. O sigui, sí que evidentment no es pot comparar el Sergio Busquets actual del de fa 10 anys. Dic, mai ha sigut un jugador de córrer enrere 40 metres, mai ho ha sigut. Total. No, realment. Jo també volia dir, Frenkie, aquí se l'ha criticat. Jo miro al quan, meu company quan, davant. Quan li farem una cançó a Frenkie de Jong? Jo crec que aquesta potser és l'última cançó que faig, perquè em desgasto molt. Però en tot cas... M'he buidat. En tot cas, a Frenkie de Jong, jo el que més em va cridar l'atenció no va ser tant el xut fora de l'àrea, sinó la continuïtat durant el partit. Jo li reclamo això, perquè al final fotre un gol fora de l'àrea també el va fotre Arturo Vidal o Paulinho. Perquè ahir va haver el gol... Perdó, és que crido molt. Va haver el gol de Jong i... Quan va marcar, tothom diu-me oh, l'hauria de callar la boca el De Jong. No, jo no em baso en De Jong per una acció aïllada. Ni molt menys. Jo, a mi, si De Jong em va callar la boca ahir, que jo puc fer un pas al costat, és per la continuïtat durant tot el partit. M'agrada perquè avui estàs fent bastants passos al costat. Està molt bé per part teva. Vull dir una cosa que he llegit avui de Xavi. Xavi ha dit que De Jong és el jugador més autocrític que ha conegut per ara. Cosa que mola molt, perquè ell era conscient plenament de que estava jugant a merda. I jo, que sóc defensor aferrim de Jong, també n'era conscient. Que ell fos conscient i ha sigut qui ha volgut millorar, diu molt de l'holandès. Estic totalment d'acord. Ahir, per mi, és un partit amb molt bones notícies, amb moltes, i després, no l'hem comentat, no sé si estava previst comentar-ho o no, però Aubameyang, quina entrada més dolça... No em facis cantar per Aubameyang. Quina entrada més dolça d'aquest jugador al Barça, com a fitxatge, arriba i està definint molt bé, està marcant gols i està definint molt bé i està jugant bé. Evidentment té carències, és un jugador que sabem que no pot, no és un jugador per a llarg termini pel Barça potser, però la feina que està fent actualment està ajudant moltíssim. Deixa'm tenir la meva tasca d'obrir els ulls al culer. Jo que he vist molts partits del Barça, tindrem problemes amb Aubameyang. Pot ser. Problemes perquè és un noi que té molt de gol, té molta verticalitat, etc, però en el moment en què controla la pilota, s'ha de girar o espais reduïts, és un tio que li costa. O sigui, de la mateixa manera que hi ha d'altres que es desenvolupen molt bé. Jo ahir li vaig veure carències en la rapidesa, un cop té la pilota als peus, de saber què decidir. Allò d'anticipar-se uns segons a la jugada. Pot ser, i no sé si ho tindrà mai, però sí que és veritat que... Home, si amb 32 anys no ho ha tingut... No, però no ho tindrà ja, segurament. El que està clar és que ara mateix és un killer, està sent molt efectiu de cara a porteria, i després que és un tio que la celebració és la celebració més guai que ha tingut mai un jugador del Barça. O sigui, aquest front flip és espectacular. Mola que flipes. Jo pateixo per si un dia es parteix la crisma, però... El té molt practicat, si el té practicat, que segueixi fent, realment. Realment, hem comentat els millors i hem comentat també una mica el tema Ter Stegen, però vosaltres teniu alguna nota discordant més a comentar? Voleu parlar més de Ter Stegen? Bueno, no, va ser el pitjor, perquè, perquè va ser l'únic dolent, jo crec. No, perquè preguntava si per vosaltres ha estat el pitjor Ter Stegen? Sí, per mi sí. L'altre dia vaig criticar Jordi Alba perquè havia fet un partit no tan bo, perquè la resta... O sigui, havíem fet un molt bon partit per mi la setmana passada. Ahir va estar molt bé Jordi Alba. Molt bé. El gol amb la dreta és un golazo. El Xavi està recuperant, no sembla que està recuperant, per exemple, a Serginho Dest. Espero que sigui capaç de recuperar moralment a Ter Stegen. Pregunta complicada. Crec que el Xavi és un entrenador que pot recuperar aquest tipus de futbolista. La nota pendent és recuperar Ter Stegen, perquè ara mateix és difícil competir primer nivell amb el nivell de Ter Stegen. Pregunta complicada. Què fem amb Dani Alves? Estimar-lo. No, això l'estimem de fàbrica. Què més s'ha de fer? A nivell d'alineació titular al proper partit. No. És igual, tampoc. No és un jugador que ho reclami, ni que ho necessiti per galons, ni per res. O sigui, el que el Xavi opini... Jo, per mi, si Dest està a bon nivell i Xavi opina que Dest li convé tenir minuts i seguir evolucionant, a mi em sembla bé que jugui Dest. Demà, Madrid-Barça. I el Dani Alves no té targeta. Demà Dest. Ai, Alves. Demà.
d'aquí un mes, si Dest segueix el mateix ritme, poso a Dest. Perquè Dani Alves té 38 anys, que per unes coses és molt dolent, però per unes altres, amb un clàssico, tenir l'experiència de Dani Alves... Hi ha gent d'aquest programa que té 38 anys i que se sentirà una mica ofesa, d'aquest comentari que vas per ser un futbolista, tenir 38 anys és una edat avançada. Es torna a demostrar que el futbol és un estat d'ànim, realment, perquè no pot haver après tantes coses al Serginho Dest en 3 setmanes. No l'has après. No, però és que diuen que Koeman el va destrossar emocionalment i que el tenia com a target. Doncs... Hem parlat poc de Koeman en aquest podcast. Gràcies per mi... No és el dia ara. No és el dia, però per mi ho dic ara. Pitjor entrenador que he vist mai en el Futbol Club Barcelona, en diferència. El discurs, el posat a la roda de premsa, sí. A l'anar per banda completament respecte a la filosofia del club i la narrativa de la directiva, això només ho ha fet ell. També que ha guanyat i és l'entrenador amb menys coneixement tàctic segurament, sí, que ha tingut el Barça els últims 20 anys segurament. Una cosa positiva és que just l'entrenador abans de Xavi és Koeman, perquè vens de molt a baix, sí, i vas bastant amunt. Això crec que està bé. Never too high, never too low. I de fet la pressió que tens tu com a Xavi doncs és bastant inferior, perquè vens d'estar literalment, sí, a la merda. Algú té alguna cosa més a comentar sobre el partit d'ahir? Jo tinc alguna cosa a comentar. Més enllà del que hem dit fins ara, eh? Sí, sí, és... Vale, endavant, tot teu. La setmana passada vaig anar a la Porta 92, vale? Us va agradar molt el tema de les entrevistes i tal. Veu notar que vam tenir més seguidors? Sí, algú s'ha notat. Hi ha gent que ens ha comentat, l'ha fet arribar, que li ha fet gràcies sortir i tal. Una de les entrevistes que va funcionar bastant bé i que vam tenir un seguidor més i que és bastant distingit és la persona que ara intentarem connectar amb ell per trucada. No sé si el tenim ja? Diego? Pronto. Diego. Qué bueno que viniste, Diego. Llegó la mano de Dios. Adriano, ¿cómo estás? ¿Todo a posto, Fra? Bona tarda, Diego. T'intentaré parlar en català, vale? Ens hem comunicat mig en anglès, mig en castellà per fer la trucada. Et va bé? Sí, ma piano, despacio, eh? Tienes que hablar despacio. Diego. Sí. El partido de ayer, el partido de ahí, ¿qué tal? ¿Cómo lo vas a ver? No lo sé, hemos salido muy blandos, pero al Barcelona todo le ha salido bien. De Jong es bueno otra vez, Aubameyang parece del Dortmund, Piqué marca con la sinistra, Jordi Alba con la destra, no capisco un cazzo. Ma Osimhen, ¿qué te sembla? Te lo he dicho l'altra volta. Osimhen es muy malo, corre mucho, es fuerte, ma es malísimo. Y anche Meret. No lo sé por qué Spalletti pone a Meret en Copa y a Ospina en Liga. Ma Ospina es mucho mejor, es mucho, mucho mejor. Y Meret no para una mierda. Insigne, lo silbaron, lo pitaron. Whistle. Que... Sí. Perché lui, perché se quiere ir. E bueno, già ha firmato con Toronto. Sì, ma perché è molto dinero, ovvio. Estabas... Pedía 7 milioni aquí y De Laurentiis solo le da 4 y en Toronto le dan 11. Allora è normal che se quiera ir. Con la ciudad tan fea que tenéis yo también me iría, Tú eres el gordito, ¿no? ¡Hola! Sí, ese soy yo. Te he visto en YouTube porque me dijo Deportes 4, Nucats, Desobediencia... No tenéis ni 1000 reproducciones. Adriano, Diego, ahí. Diego, Adriano, Diego, Diego, relax, Diego. Dime. ¿Nos queremos o no, Diego? Sí, nos queremos. Sí, se ve en tu foto de perfil, nos queremos un poco troppo, un poco demasiado igual. No, homofobia aquí no, Diego. Es una foto buena del Camp Nou. Sí, es una foto buena, pero no lo sé, ¿eh? Yo con mis amigos no me hago fotos así tan cariñosas. Diego, tengo una pregunta. Diego, ¿quieres venir con nosotros a Galatasaray para ver al Galatasaray? No, por el tema del pelo, por el tema del pelo. Por hacerte un trasplante, digo. No. Ma te estás riendo de mí. Yo llamo, acepto salir en este programa que no tiene ni 1000 reproducciones en YouTube y venís a reír de mí. Vaffanculo, tú sí un strunzo. ¿Sabes qué es un strunzo? Es un gilipollas. Diego. No, está Diego, bien. Adri, no. Tú me Diego. Llamas y me pides y yo te digo okay. Ma, no, amistad, esto, amistoso, ¿qué amistoso, no. Amici. Em feia il·lusió parlar amb tu, me hacía ilusión, cazzo, Diego. Cazzo, fillo di puta, cazzo, ilusión. De merda.
Iremos cortando ya esto, ¿de acuerdo? Hablamos más otro día. Bueno, okay. En Europa League no, ¿vale? Para otro tema. Okay, Diego. Chao, hablamos. Venga, Diego. Diego, mucha suerte en la liga, ¿eh? Venga, suerte, chao. Un abrazo. Adiós, Diego. Uf, testimoni. A veure, jo crec que va, el tio tenia ganes de tornar. Jo tenia ganes de tornar a parlar amb ell, la veritat. Sí, una estrella d'aquest programa. Sempre deixa algun toque bo. No com el Nàpols, perquè té el partidet que va fotre ahir. Ho comentaves tu, Massaguer, ens ha tocat el Galatasaray en els vuitens de final d'aquesta, la nostra competició. 13 de la Lliga Turca, eh? 13. Sí, sí. És gravíssim. Vull dir... El que és greu. Home, tio, 13 a la Lliga Turca. Bueno, és una lliga amb un nivell. Mare de Déu. Jo no sé dir ni quatre equips de la Lliga Turca, eh? O sigui, el Besiktas... No, és un bon joc, realment és un molt bon joc. Si no en saps tu... Com es diu? El Başakşehir, aquest? Sí, el d'Istanbul, sí. I ja està. I poc més. Hosti, mare de Déu, senyor. Alguna cosa més a comentar, tu, Lúria? Sobre els rivals que ens tocaran. Jo és que tinc una mica de TDA, que a vegades no sé de quins temes en parleu. No, han de tocar el Galatasaray. Estàvem comentant el tema del Galatasaray. Juga a Turan o no? Sí, juga? Sí. Ah, estem segurs d'això? I tenen un 11 titular amb una edat mitjana de 32 anys, quasi. De puta mare, eh? Bueno. De Dream Team. Sí, Dream Team, exacte. Pregunta, ara de Turan segueix sent jugador de Futbol Club Barcelona o ja no? Perquè sé que ha durat molts anys. No sé si encara contractualment és nostre. No, crec que jugaria que no. No, l'Ara Tolany està completament fora de vincle amb el Futbol Club Barcelona, totalment. Doncs bé, doncs jo crec que per aquest fet podem donar gràcies. Però va, abandonem Europa League, sabem el rival, però aquest diumenge, a les 9 de la nit, diumenge dia 27, juguem a casa contra l'Atlètic Club de Bilbao. I ho dic amb aquest tono bajonero perquè em fa molt pal. Em fa realment pal tornar-me a enfrontar aquesta gent. S'ha de dir... Compte que la setmana que ve juguen les semifinals de Copa i potser ven una mica reservadets, però... Esteu cagats? Us fan por ells? A mi em fan fàstic, no por. No, escolta, aquest programa sempre s'està criticant l'Atlètic Club, se'ls ha d'estimar els bascos sempre, i res, moltes ganes de jugar amb ells una altra vegada. Bueno, no, és veritat, sincerament, hem jugat ja molts contra ells, fa una mica més de mandra que altres rivals, però bueno, escolta, seguir sumant 3 punts i acostant-nos a la segona posició. Em reservo la meva opinió. Sí. Sobre aquest partit, perquè l'actualitat mana. Sí? I quan l'actualitat mana és que tenim una persona en línia que és el nostre corresponsal. Si vols, dona una mica d'introducció a tot plegat com funciona. Doncs sembla que... Què ha passat amb Desobediència Sacrifista? Què ha aconseguit? No, nosaltres el que, com bé explicàvem a la introducció, creiem que la notícia de la setmana és el que està passant ara mateix a Rússia i a Ucraïna. I per tant, des d'aquí ens hem vist obligats a connectar amb el nostre corresponsal, amb en Berenguer, que ara mateix deu estar fent la Putin Vuelta per la capital d'Ucraïna. Ens escoltes? Ens reps ara mateix? Sí? Berenguer? Berenguer? Sí. Se l'escolta, eh? Se'l sent. Berenguer? Sí? Vale, Berenguer, com estàs? Bé, nois. La connexió va com un coet. Aquí la cosa està ben calenta, la veritat. Ens estem amagant, ja que ara estem arribant a Kiev, que és on em trobo ara mateix. Estem tots molt quietets. Això és molt heavy, eh? Molt quietets. Això que s'escolten darrere teu són tirs? Sí, noi, sí. La veritat és que la cosa està bastant complicada per aquí. Estic amagat amb un col·lega que m'he fet, l'Alexander, que és el meu tècnic. Però cuida't, tio. Aviam. Berenguer. Dius ara mateix que estàs a la capital d'Ucraïna, és cert? És cert. Què fas aquí? Bé, nois, veureu, porto un temps ja donant voltes per aquí. La veritat és que he passat per tots els trots de guerra. He estat per la zona prorussa de Donbass, militars molt macos, la veritat. A diferència dels de pro-Ucraïna, que també són molt macos i simpàtics, si penses com ells, i si no ets ni negre, ni homosexual, ni d'esquerres, en definitiva, si ets un puto nazi. Però bueno, està bé. Total, ara ja he decidit agafar un micro i fer la Putin Vuelta, com heu dit. Estic aquí amagat amb l'Alexander. Alexander, saluda! No, joder, Alexander, però com un faixa no, que saluda? No. Escolta, quins dubtes teniu? Sí, pregunta. No, Alexander, joder, disparar vol dir que pregunti, no que disparis. Pregunta. Com has viscut tot aquestes últimes hores? Bé, en fi, complicat. Has plorat en aquest conflicte? Estem a la boca del metro perquè és on hi ha cobertura. Llavors, la veritat és que això ja ve de fa bastant temps. Si voleu, us explico una miqueta, nois. Endavant. Posa'ns en context. D'on ve tot això? Sí, a veure, aquí en veritat ens hem de remuntar a l'any 91. L'any 91 és quan Ucrània, de manera poc amistosa, diguem, es separa de l'URSS, que ja està en hores baixes, com diríem, i a partir d'aquí s'independitzen. Què passa?
que si tu et menges 45 anys de dictadura comunista, surts bastant de dreta. Bueno, una mica com el que us ha passat a vosaltres, no? Que segurament, si no hagués hagut dictadura de Bartomeu, ara no hi hauria desobediència cruifista. Més o menys podríem fer la comparació. Bastant cert, bastant cert. És molt bèstia la capacitat que té, que està salvant-se la vida i el tio fent metàfores aquí, no, com és, que... És espectacular. Quina connexió bueno, directa. És que vaig estudiar a la privada. En fi, seguint. La qüestió és que ara mateix Rússia està bastant obsessionada una miqueta amb el tema de recuperar el prestigi. I, com ja sabeu, perquè suposo que una miqueta sí que us heu enterat, Ucrània està bastant a prop d'entrar a la OTAN. Quina és la moguda? Que si entra a la OTAN seria un precedent històric que no hem vist mai, que és Estats Units estan francament a prop de Moscú. I això al senyor Putin no li fa cap mena de gràcia. I a més amb això, diguem que a Rússia sempre li ha agradat estar entre el top 1 i top 2. I diguem que ara no és ni top 4. I és una manera de recuperar el prestigi in extremis, no? Demostrar que encara estan aquí, que encara tenen molta influència sobre Europa de l'Est, i el que volen fer és recuperar tot això. In extremis. Una miqueta com el que va fer el Barça amb Koeman, no? Ja t'inveix un país d'aquí un tracte Koeman. Sí. In extremis. Pregunta, com vas veure Adama Traoré ahir? Explica'ns una mica. Adama Traoré ahir, bé, el vaig veure pues una mica com estar ara mateix aquí a Ucrània, ben negre. La cosa està complicada, però bueno, tirant endavant. Sisplau, estem parlant d'aquest tema, no em preguntis pel partit d'avui. Beren, una pregunta important, sisplau. Ara que els jugadors del Shakhtar Donetsk poden quedar lliures, qui creus que hauríem de fitxar pel Barça? Algun nom interessant? Qui crec que hauríem de fitxar pel Barça? Sí, d'algun equip ucraïnès. Vaja, aquí m'has pillat un moment que li pregunto a l'Alexander. Alexander! No, l'Alexander diu que és més de l'Estrella Roja. Ho sento, no és va. Però aviam, Beren, m'escoltes? Me recibes? Sí. Val. Perquè tu, de la situació que està vivint ara mateix allà, quin pronòstic em fas? Com són? Com avancen els següents dies? Com? Que sí? He fet un diagnòstic? Quan me l'han mamat? Què estàs dient, Pau? No, escolta'm, sé que està fotut el tema, però que quin pronòstic fas cara als dies que venen? Ah, val. Doncs bé, la veritat és que estan molt fotuts, perquè al final semblava que tota la OTAN donaria la cara per Ucrània, però veritablement l'únic país que té ganes de veritat de partir-se la cara amb Rússia és els Estats Units. Tu pensa que pràcticament tota Europa, menys Espanya, es calenta amb gas rus, així que no tenen gens de ganes d'entrar en conflicte amb Rússia. Llavors, doncs, estan bastant penjats. Jo, per animar-los, i com quasi bé en totes les ocasions complicades de la vida, he decidit citar el mestre i dir-los salit i disfrutat. Perquè Rússia no és com la Sampdoria. No ens mereixem un corresponsal així. Algú té alguna pregunta més a fer? Mauri, però ara mateix estàs a la intempèrie aquí, al mitja guerra, però estàs una mica protegit o no? És que em preocupes. Ara mateix estic amb l'Alexander a la boca d'un metro per tenir una miqueta de cobertura i poder parlar amb vosaltres. Però bueno, en fi... Mauri, digue-li el del fusil automàtic que calli una estona, sisplau. Tinc una pregunta. El corresponsal. Tinc una pregunta. Putin, dictador o phrasal verb? A veure, sincerament, penso que és complicat jutjar les persones, no? A mi m'han donat molt més pel cul les tres albergs que els dictadors. I diria que és un president de personalitat, una mica com Florentino, per fer la matèria. No, realment, testimoni, esfaidor, Berenguer, em sap molt greu, però... No, l'hem de deixar aquí perquè... Stay safe, stay safe. Cada cop està pujant més la cosa. Això... Compte! Mauri! Ei! Beren! Berenguer, no. Un moment. Cabrón, com has acabat aquí? No, drames no, eh? Berenguer, escolta'm. Un moment, què ha passat? Un moment que està... El Lluís Cortés m'està dient que s'està amagant de les línies de la selecció perquè l'han pillat, que s'han liat amb dos d'ells. No. Berenguer, et deixo amb la premsa rosa pel teu blog. Sí. De debò, premsa rosa, te la deixo pel teu blog. Berenguer, ha estat un plaer enorme, espero comptar amb tu en futures ocasions. Ves amb compte. Cuida't. Abraçar l'Alexander. Sí, que parlar amb el podcast de referència a Catalunya. Sí? No, aquests no són cas. No, aquests tenen més cabell. Vale, nois. Me'n vaig a la merda, ens estan posant vius ara mateix. Alexander, nois, acaben de fer-li un boquet a Alexander. No, prou ja. Fora, tallem. Cuida't, Berenguer. Tallem la trucada. Tallem la trucada. Prou. Això ha estat duríssim. Uf. Ha sigut un testimoni. Espero que estigui bé, de debò. Estic molt preocupat ara mateix. Realment, jo ara mateix em costa molt posar-me a to per continuar amb el programa, però ho hem de fer. Amics, ho hem de fer. I sé que veníem ara de comentar actualitat més enllà del món del futbol, tractar tema Europa League, els rivals, el partit de diumenge, però
Jo crec que ara és moment, sí. És moment de passar a l'opinió impopular. És una cosa que és important, que és molt important ara que aquestes càmeres tenen dimensió. ¿Sabe lo que es que un padre le pegue un hijo? Avui vinc a trencar amb una dualitat. S'ha acabat el bipartidisme representat en grans figures futbolístiques d'una dècada determinada, pels que aneu perduts. Poso els exemples més clars. Messi i Cristiano, qui van portar la dualitat al nivell més elevat, i això que hi ha un abisme entre l'un i l'altre. Un altre exemple, bastant més recent, Mbappé i Haaland. I em vull aturar aquí. Crec que és inevitable, us ho explico. Mbappé acabarà al Madrid tard o d'hora, no ens enganyem, i el més lògic, i per on sembla que van tots els trets, no feu cap conya sobre això, Haaland acabarà al Barça. I així l'ordre còsmic futbolístic tornarà a equilibrar-se i acabarem amb l'error del sistema que ha fet que haguem de veure Messi vestint la samarreta del PSG. Vale? Me cago en Dios. Tot i que, ara ve la meva opinió impopular, crec que l'home no és Haaland. Dins l'encaix de la idea futbolística de Xavi, que si no vaig equivocat pretén ser igual o més radical si cap que la del pare i el fill, Cruyff i Guardiola, pels que segueixen perduts, l'home ideal pel Barça del futur és João Félix. I ara discutiu-m'ho. Val la pena? Val la pena. Serà un 3 contra 1? De debò? De debò? Voleu que comenci a repartir? No, aviam. Vinc a repartir? Aviam. Sí, 3 contra 1. Jo et compro 100%. Si vols faig un roleplay i el defenso? Farem 2 contra 2? No, no cal un roleplay. No, veniu contra mi. Jo et compro lo de Haaland, però a aquest paio li falta una transfusió de sang de mínim 14 litres perquè no té absolutament res a les venes. O sigui, res. No és un jugador decisiu, no és determinant, no té prou gol. Ho pot ser en moments aïllats, però el que li falta a aquest tio és la continuïtat. No la té. No és un tio per perdre. Prou ja amb la puta mandanga va la continuïtat, perquè on juga? Responeu-me, on juga? Al Patético de Madrid. Gràcies, juga a l'Atlètic de Madrid, equip on evidentment és molt xungo reivindicar-se com a jugador. Per què? Perquè és un equip que basa la seva filosofia en l'unocerismo. Estarem d'acord en això, no? Antoine Griezmann en aquesta filosofia ja es va desenvolupar com a PSG en l'Alba. Arda Turan, molt bé. Traiem el nom d'Antoine Griezmann, perfecte. De què ens queixàvem quan va venir aquí al Barça? De que no encarava, de que faltava contra un, de que sí, no s'anava de ningú, de que no hi havia regat. Qui té això? João Félix, sí, hòstia, no m'amago. João Félix és tot el que no tenia Griezmann, amb algunes mancances. És possible, però que si estic convençut que si Xavi l'agafa, un, per l'edat, dos, per les condicions que té, pot crear d'ell el millor jugador possible pel Barça. Li veus més potencial a João Félix que a Ferran? Sí. Torres, sí? Sí. Sí, 100%. Sí, d'aquí a Xipre, a més. Jo espero que et calli la boca en un futur, Ferran Torres, però... No, me la pot callar, i encantadíssim, però una cosa no treu l'altra. Està jugant a l'Atlètic de Madrid. Aviam si anem despertant. João Félix no pot seguir ni un minut més en aquest equip. Quants diners oferiries per João Félix? És a dir, aviam, ens deuen 40 milions d'euros per tindre aquesta base. Què oferiries perfecte, tu? La meva oferta seria, ok, senyor Cerezo, no ens pagues els 40 quilos que ens deuen pel tema Griezmann i nosaltres oferim 40 i ve Joao. 80 milions per Joao? Això t'ho firmo. A mi el que em preocupa més de Joao Félix és que és un tio que havia de ser decisiu a l'Atlético de Madrid i està acceptant tenir un rol secundari i no fotre's de morro. No és un tio que el vegi allà reivindicant-se als entrenaments. No el veig currant. No veig que tingui molt, a més que tenim una sobrepoblació de davanters al Barça i que van cap al Barça. No hem parlat ni de Memphis Depay, Abde on està? Molts parxes que hem fitxat és perquè esperin aquest estiu. O no, això ho dèiem fa dos programes, si no m'equivoco. Us ho dic en sèrio. João Félix és el Santo Grial. Em dius Pau perquè poses seriós. El Santo Grial. Us ho dic en sèrio. És que és perfecte. Segon davanter. Pau, se't dona molt bé. Se't dona molt bé fer-la un popular opinion. M'encanta quan la fas. És segon davanter. Et tornaré a fer la pregunta. Fals nou. I m'atreviria a dir... Et tornaré a fer una pregunta. La pregunta. Espero que aquest cop sigui sincer. 75 milions... Aquest estiu ve Haaland, 40 milions perdonats de Griezmann, ve João Félix. Has de triar A o B. Si tries A, l'altre no passa. João Félix.
Home, jo aquí vaig comentar una cosa de... No, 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 ara no estic... Us ho juro per Déu. Vam quedar que Haaland és un parell. Soc el primer que vaig dir que és el llibre Ibrahimovic 2 i que ens el menjarem. Jo estic d'acord, però Joao Félix té el passotisme. Que a mi això em mola menys... Exacte. Ho tinc apuntat, ho tinc apuntat. Espera, aviam què diu, aviam què diu. Ho ha portat. Prou portuguesos. No, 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 ho tinc apuntat. Molt bé. Passotisme, Joao Félix, pot ser que no pressioni i el Barça es basa en això. Realment creieu que vindrà aquí Haaland i serà igual o millor que el que va ser tot Luis Suárez? Ja us ho dic jo. No. Sí, Joao Félix. És un tio que corre bastant, no? Això sí. Ah, però ara pressiona es corre. Si Joao Félix es digués... No, no fotem. Si el Joao Félix es digués Joan Feliu i hagués nascut a Sant Feliu de Guíxols... O Ferran Juc, clar, mateix. Jugar a segona B. Discrepo tantíssim. Què cobraria i quan hauria cobrat? No, precisament, o sigui, no et compro això perquè si alguna cosa té Joao Félix és un talent diferencial. El problema estructural que jo veig en Joao Félix... No, perquè veig un problema d'actitud. O sigui, a mi el que no m'agrada gens d'ell és que té un rol secundari... Juga a l'Atlètic de Madrid. Està traduint els subtítols de Titanic... No té el caràcter competitiu que pot tenir un Haaland, que pot tenir un Neymar. Jo crec una cosa. Pot tenir Neymar, no te'l té, Joao Félix. Jo diré una cosa, mira, si em fas triar entre Joao Félix i Haaland, potser trio a Joao Félix. Compte. Però... Depèn de les condicions econòmiques. Depèn de les condicions econòmiques. Perquè, per exemple, si ara mateix em dius pagar 75 per Haaland o apelo 40 milions i Joao Félix, i agafo Joao Félix amb els ulls tancats. Amb els ulls tancats. És a 0 euros. És a 0 euros. No, no, no. Euros, són 40. Deixes de cobrar 40. Deixes de cobrar 40. Bueno, si no pagues 40 i jo fitxo per 75 Haaland, estic pagant 35 de diferències. Jo per aquests 35 milions de diferències els poso jo. Un segon, perdó. Haaland vindrà cobrant 40 milions d'euros a la temporada i Haaland no vindrà. Haaland no vindrà. Haaland, pel que es veu ara, sóc el primer que el vaig criticar, però Haaland sembla que és un talent diferencial que pot fer guanyar una Champions i Joao Félix a mi no m'ho sembla. Però potser m'equivoco. Repeteixo. Juga a l'Atlético de Madrid. Si algú pot fer d'aquest tio un jugador diferencial, es diu Xavi Hernández. Haaland juga a Borussia. A Borussia, exacte. A la regió de Borussia. És que hi ha una cosa aquí que hem de tenir en compte i és que Joao Félix, el niñato, perquè és un prou niñato, ja, no, deixa'm dir una cosa. No, o sigui, en el moment has de tenir una mica d'intel·ligència emocional sent futbolista, una miqueta, de saber respectar quan toca. És un tio que es va encarar amb Luis Suárez i amb Leo Messi en un partit. Ets un merda, perquè el teu representant és el Mendes. És el Mendes el representant, no? Sí, però jo prefereixo el Mendes que el Raiola, mil cops. Mil cops Mendes abans que Raiola. Que l'opinió, que la gent que ens escolti doni la seva opinió. Mira, d'aquí dos anys està el Tottenham amb un rol secundari. I potser el Tottenham està guanyant la Champions, llavors. Bé, molt aventurat, eh? Veig que no us he comprat. També us he de dir que el Tottenham porta més finals de Champions que el Barça en els últims 5 anys, eh? Això una altra dada, però realment és super poc rellevant, perquè aquella Champions la mereixia l'Ajax. Veig que no us he convençut. Bueno, el Liverpool, no és igual. No, però molt bon intent. El Liverpool i l'Ajax. No, però bon intent i has estat molt valent. No, i us segueixo defensant i tinc molts més arguments, no, però al final, i us donaria la tabarra sobre el tema futbolístic, el però... El que sí que s'està demostrant és que estem intentant buscar un davanter centre que ens convenci, perquè ja va sortir Haaland Morata en els bons programes, vale, i ara torna a sortir. Jo aquest davanter centre que es queda a mitja estem altura, entre mig del camp, delanter i tal... Quan ha jugat millor el Barça? Sí, però no ho compararà Joao Félix amb Messi. No estic dient, no l'estic comparant amb Messi, no, favor, no, us esteu equivocant, perquè sabeu qui jugava també de fals nou? Phil Foden, Phil Foden. El Griezmann. Cesc Fàbregas. Ah, Phil Foden jugava. Cesc Fàbregas. No, ara no em vingueu amb aquestes merdes, no me'l comparis amb Messi. Cesc Fàbregas el van posar allà, no, que bé juguem, no sé què. A callar putes boques. Joao Félix, tios, és dels jugadors que més filtra i amb més criteri. Sí, però saps què passa? Joao Félix no t'assegura fotre't 20 gols per temporada. I necessitem un paio que et foti 20 gols per temporada. Vale, estic d'acord. I si no és ni Haaland ni Joao Félix, perquè clarament estem veient que ens falta algú. No existeix. Morata no t'ho és. Morata tampoc t'assegura 20 gols per temporada. No els ha fet des de fa 10 anys. Fes una enquesta. Qui és el davanter centre? Necessitem un davanter centre. Tant que t'agraden. El que necessita... I és Isaac, parlen d'Isaac, però qui és Isaac? No, prou ja. Luke de Jong porta més gols. Un popular opinion. Morata amb un bon psicòleg davant de centre del Barça. Però un bon psicòleg, que no sigui Luis Enrique, perquè una mica baixa una miqueta a vegades. M'encanta que anem desgranant i extraient més un populars opinions dintre de la un popular opinion. Però bé, jo crec que ha donat per debat, exacte, comenteu. Volem les vostres reaccions davant d'aquest fet, però ara ens atropella el temps i és moment de passar a la secció del Massaguer. Hello. Està en silenci?
Un doctorat és el programa màxim d'educació superior de moltes universitats. Rebré, no, avui? Ja consisteix en un període de docència i un de recerca, amb una lectura pública en acabar un projecte o tesi sobre un tema especialitzat. Avui rebré de valent. Hem assistit durant els primers 5 programes a l'autorreconeixement d'un dels membres d'aquest post d'aquest podcast com a doctorat en Messi. Soc jo. Trobo que els experts han de demostrar i deixar patent la seva condició. Hòstia. Bueno, cap problema. Jo tinc molta confiança en mi mateix i en Messi. Com diu la definició de doctorat, s'ha de fer una lectura pública per fer veure als demés que ets realment un expert. Vale, escalfo. Canetes surto, fora. Surto. És per això que aquesta setmana porto el test a l'expert. Vale, home, clar, si em pregunto... Bueno, anem a veure. Vale. Recolzem una avui, miqueta. Avui faré 10 preguntes a l'Adrià Lúria sobre Leo Messi. Vale. Avui ens demostrarà la seva condició d'expert absolut sobre la figura del millor jugador de la història de futbol. Vale, ara mateix és el penal, de la final de la Champions i el xutaré jo. El xutaré jo, penal de la final de la Champions, el xuto jo. He de dir que aprovar aquest test no és difícil. Però per ser un expert de renom no ens és suficient en aprovar. Toma ja. No ens és suficient en aprovar. Per mi, com a mínim, hauries de fer unes 8 preguntes bé de les que et formularé a continuació. És més, proposo que si no ho fa, en lloc de considerar-lo doctorat, execució pública, a la plaça, que em tallin el cap, en endavant simplement se'l consideri expert en Messi. Toma ja, ja està, toma ja, humiliació. En cas que arribi... Humiliació pública. Al 7. Clar, si aprova, sí. Si suspèn, se'l nombrarà rata. Sí, sí, fa més de 8, jo a partir d'ara, en el podcast, no em dirigiré a ell com a Lúria, sinó li diré doctorat en Messi. Tot junt. Vale? Sempre, eh? Sempre. Joder. Que bé m'ho estic passant. Vaig obrint el Google per si de cas. Jo sóc al bar, sóc al bar, no està fent res. Som-hi. He fet una graella amb la puntuació. Molt radiofònic. Vale? Per no Spotify està ensenyant una graella amb la puntuació del test de l'expert. Primera pregunta. Joder. Nom complet de Messi. Lionel Andrés Messi Cuccitini. A veure, jo sé de futbol, És correcte? Massagué, és correcte? Sí. Segona pregunta. No em preguntis on va néixer, de la seva família no sé res. Lloc de naixement. Rosario. Correcte. Dos. Molt bé, hòstia, molt bé. Tercera pregunta. Futbol. Data de naixement. Toma ja. 24/7/1980. L'edat de Manel Vidal, que és un col·laborador d'un altre programa. 10 segons. No sé l'any, no, sí que m'ho donem calculant. Cap al 80 llargs, tio. De la generació de Cesc Fàbregas, Piqué, etc. Júga-te-la. 80... És que no sé calcular. 88. Incorrecte. Bueno, no, però... Has estat molt a prop. 0,75. Et donem... Sí, mira. Està molt a prop. Hòstia, he encertat el no... Un segon. No s'ha endevinat el mes. Ah, bueno, és juny. Sí. Has dit el 7. Ah, vull dir juny. Vale, sí. Un segon, sisplau, deixeu-me prosseguir. Dia i mes. Deixeu-me prosseguir amb la meva secció. Et dono com a bona perquè has encertat el més difícil. Exacte. Vale, donem. 3 de 3, seguim-me. Quarta pregunta. Nom de la seva parella i els seus fills. Però jo, a mi m'agrada el Messi del futbol, però si vols t'ho dic. Vale, Antonella Rocuzzo. Thiago, Mateo i... Estic en blanc, tio. Aquest és molt difícil. Però si aquest és xupat. És complicadíssim. Aquest és molt difícil. Ciro! Molt bé! Perdó. S'ha tallat el micro o no? S'ha tallat. Sempre està tallat. Ah, és que ho he celebrat. Cinquena pregunta. La gent no ho ha d'entendre, perdó. Cinquena pregunta. Joder, 4 de 4. Cinquena pregunta. Visca el verse. Nom del seu gos. Hulk! Molt bé! Està sent un recital, això que estem vivint ara mateix. Un moment, i no m'ha preguntat res de futbol. Comença el futbol. Toma ja. No em preguntis per quantes anys. Vegades ha sigut podi al Balón d'Oro? A. 15. B. 12. C. 13. D. 14. Quines m'has dit? Ràpid. 15, 12, 13, 14. 15. Incorrecte. Me cago en Déu. 13 vegades. Uf, dur. 5 de 6. Pregunta número 7.
Quin és l'equip al que més gols ha marcat a la Liga? Sevilla. Correcte. No deixen ni les opcions. Molt bé. Uf, això va al doble, eh? Jo crec que sí, no? Messi és el jugador que ha marcat a més equips en competicions europees de club. A quants ha marcat? Quants equips? Difícil. Joder. 35, 51, 47 o 40? Mira, encara que encerti o no, aquesta és molt difícil. Molt complicada, o sigui, és, però va. Sense plorar, sense plorar, es diu, va. Quan és 35? Es surt a 35? 51, 47 o 40? 40. Correcte. Oh! Aquí, saps què ha passat aquí? Saps què ha passat aquí? Que Messi és un ésser diví. I m'ha dit, esta te la doy. Te la doy. I l'ha encertat a potre. Vale. Número exacte, ni un més ni un menys, de gols amb el Futbol Club Barcelona. Joder, 600 i pico. No li pots fer 630 res. 630 pico. No, no, no estic dient res. Jo el que vull és que fracassi. A, 675. Ah, doncs mira. B, 672. C, 678. De 670. Podries haver set una mica més de distància entre, entre les xifres. 678. Incorrecte. Quina era? Quina era? 672. Pena. Una llàstima. Quina aquesta puntuació porto? Portes 7. Si fas aquesta, seràs considerat doctorat en Messi. I quantes doctorat queden? Una. Ha caigut. Hòstia, això és un ésser diví que ha caigut ara. Si no fas aquesta, si no fas aquesta, a partir d'ara se't considerarà només expert en Messi. O sigui, aquesta resposta és la definitiva per saber quina categoria tinc jo. Sí. Estic molt nerviós. En quants gols més assistències va intervindre Messi a la temporada 2011-2012? Jo sé els gols que va marcar. Això va al mig punt, sí, que són 92. 2011-2012. No és el tema del Müller? No. És temporada o any natural? No, temporada 2000. Temporada, és molt complicat. Oh, que és molt complicat. Pregunta, és molt complicat. És molt complicada. Hòstia puta, macho. Opcions, dona'm opcions. Estem parlant d'una persona que és doctorada. Ha de saber-ho tot. Vale, estic en part, puc estar d'acord. 102, 104, 123 o 124. Entre gols i assistències. Jo, mira, fem una cosa. Em puc quedar amb un 0,5 si agafo la forquilla i tiro cap a l'esquerra? Si agafes la forquilla correcta de les dues, et dono 0,5 punts. Vale. És 102-104. Vale. Si encertes, et dono doble i et direm doctorat. Va, ara mateix, amb aquesta forquilla, què sóc? Expert en Messi. Expert, sí, superior. Vale. I tindria l'oportunitat de anar a repesca. De repesca? Sí. Ens ho hem de mirar. Sí. Sí. Sí? Vale. Sí. 104. 102. Me cago en la puta d'oros. Sisplau, firma aquí. Firma aquí. Ara mateix Adrià Lúria, el ex-doctorat en Messi, procedeix a firmar el test al doctorat. I ho accepto amb molta esportivitat. Com a creador del test a l'expert, vull dir que estic relativament sorprès amb la quantitat de respostes correctes que ens ha donat avui Adrià Lúria. No, és per això que se li concedirà una segona oportunitat. Vale. Treballarem un test de 3 o 5 preguntes, ja ens ho pensarem, i farem més endavant per donar-te la condició d'expert suprem, és a dir, doctorat en Leo Messi. Puc fer una observació curta? Sí, m'ha agradat endavant molt. El que passa és que m'agradaria que es demostrés més que jo sé d'ell a nivell d'observar-lo, de tenir-lo molt en compte en certs partits. Per exemple, el gol contra l'Arsenal amb el Múnia, que li fa la picadeta, això, quin partit és, la situació, vale, context. Això es tindrà en compte per la segona. Sí, acceptem contextos, la petició de l'examinat. No tant de números, sinó més de saber el context, saber la situació, entendre emocionalment, sí, fins i tot. Adéu. El creador del test de l'expert, juntament amb els seus jutges, es reunirà i ho acceptem, sí, de ple, de facto. Perfecte, doncs fins aquí. Realment ha estat aclaparador. T'han posat entre l'espasa i la paret, però t'han sortit bastant molt, eh? Molt, molt expert bé en que Messi passat, eh? Però bé, nosaltres no ens aturem, perquè d'experts coneixem diversos, i ara anem a l'expert de les històries, perquè toca anar a la secció del Meller. Yeah, what up, Detroit? Bona nit. Fins ara aquest podcast es pot dir que ha estat un èxit, però crec, sincerament, que és hora de passar al següent nivell. I per passar al següent nivell, crec que és hora de que aquest podcast esdevingui un programa de ràdio de veritat. Prou ja de fer un podcast autoproduït. No, és que el fem aquí amb un mòbil i ho pensem a YouTube. Prou, volem sortir per la ràdio. Hòstia.
Vale. Per arribar més gent. Exacte, no, i perquè això no és ràdio el que estem fent. Això no? Que estem fent no, no és ràdio. Joder. En definitiva, estem oberts a bueno, propostes de qualsevol ràdio que els agradi aquest format i que ens vulguin fitxar. Estem oberts i escoltem ofertes. El que jo penso és que l'opció més lògica, així, el primer que em passava al cap és formar part de Ràdio La Marina. Que jo soy és... desde pequeñito, desde chiquitito, soy d'aquí. I la raó és perquè estem gravant aquest programa des de Ràdio La Marina, els seus estudis, el que té sentit és que ens diguin, va, nois, que el que esteu fent està molt bé, no us costa res, ho feu a l'altre estudi, ho passem per la ràdio i ens escolta la part de Barcelona que escolta Ràdio La Marina, que és una zona concreta, són uns barris. Em preocupa perquè la meva família viu a Castellà del Vallès i no em podran escoltar, però bueno, ja farem. Hòstia, ha vingut el director just ara, aquí està apareixent per aquí, doncs mira, ha tret el cap per aquí. Ja ho ha vist, ens ha escoltat. Ha vist el que ve. Què passa? Que he mirat la graella de Ràdio La Marina i està plena. Hòstia, no tenim espai. Tota no hi ha plena, espai. Tota plena. Està molt ple, tenen molta gent que parla tota l'estona. Què fem? Hem de fer fora algun programa de Ràdio La Marina per tenir lloc nosaltres? M'encanta aquesta secció. He estat mirant, porto una setmana escoltant Ràdio La Marina mentre treballo. Una pregunta, algun d'ells és l'Oreja Màgica? No sé, ara en parlem, ara et llegeixo vale, el títol. Perquè, vale. He mirat la graella i el que he vist és que hi ha programes amb noms molt raros. Besos de Colores, Cocodril Club, Som 30.000, que suposo que és el Marcel Lorente i aquestes... Ràdio a les escoles. Ràdio a les escoles. A favor. I un que m'agrada molt, Más allá de la tierra. No sé de què va. Molt subjectiu, molt. Canvien els idiomes, canvia tot. És una ràdio amb molta varietat, això està molt bé. O alguns títols més de programa. Jo us vaig dir en títols, aneu pensant quin fem fora. Vale, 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 hòstia. English Radio. M'ha encantat, aquest l'he escoltat treballant, m'ha encantat. Parlen en anglès. Aquest no el fem fora perquè no tinc el fest, em convé. Vale, aquest no els podem fer fora. Però parlen en plan rotllo workbook. No, no, superinteressant, en plan workbook, parlen de coses molt guais. No els podem fer fora, no. Aquesta gent estan fent una feina molt bona. Aquests molen. Uns que m'encanten, es diuen Onda Pacers. És de la NBA. És un equip de NBA. Què és un equip de basquetbol? És el nom més guai de programa que he escoltat. Sí, no els podem fer fora. Sembla un equip de la NBA o de la NFL. Sí. Un que m'encanta, Guitarra para Todos. Vale. Bueno, és una persona tocant la guitarra molta estona sola. Que fino seria. Un dels meus preferits, La Pediatra Respon. Bueno, és interessant. Compte aquí, eh? Sí, tenim una edat delicada, potser d'aquí 10 anys tenim fills. Jo no l'escolto, però m'agrada pensar que responen a preguntes tipus qui és millor, Haaland o Mbappé, Neymar o Ronaldinho, o per què no juga Riqui Puig. Això seria més de la pediatria. Sí, després, altres programes que m'agraden, el Despertar de la Fe. Jo estic bastant a favor, jo no el vull desprogramar. Odio la gent que no creu en res. Aquesta gent de no, és que l'horòscop tal, soc super racional, no crec en l'horòscop. Escolta, em sembla molt bé, però si m'agrada la gent que creu una mica, una mica més. El misteri, ens agrada el misteri. Soc la persona més escèptica, més racional i més el que em ve per però, fora de la vida. Et falta el pro. Un programa que t'encantarà. No, soc cap pro, no m'agrada. Un programa que t'encantarà i que no voldràs desprogramar. Despertar energia femenina. Per què m'ha d'encantar? No per intentar lligar més i tal. No, home, no, Adrià. Ah, no sé. Hòstia, Adrià. I després, un programa que sembla lògic que els podríem fer fora i guanyar el lloc, que es diu Connexió Esportiva. És la competència? És la nostra competència, Competència a Ràdio La Marina. Què passa? Que els he escoltat i m'han caigut molt bé i em fa molta pena fer-los fora. Sisplau, si podem escoltar un tall de Connexió Esportiva. Jo veig molt abans de Trincao. Com a extrem pel Barça, jo veig molt abans de Trincao. Que per cert, juga al Wolverhampton, l'equip. Correcte, que ja ha tret el lloc a Traoré, això és un altre tema. Són literalment nosaltres. La línia editorial de Desobediència Sacrifista. Estan fent el mateix que nosaltres. Va sortir, aquest el noi que hem escoltat es diu Pau, que és el que fa una mica d'analista, ha dit que Trincao li sembla millor que Dama, ho va dir en el moment que el vam fitxar, i jo vaig dir que em sento molt identificat, em diu el mateix que vam dir nosaltres, i ho presenta l'Albert Aguilar, em semblen molt bona gent, ho estan fent molt bé, i jo no em sento a gust si els fem fora. També ens han copiat l'Unpopular Opinion? Aquests no. Vale. Vale, després, què passa? Que m'han caigut tots molt bé, m'agrada molt Ràdio La Marina, jo em sento malament, fem fora algú, no els hi vull treure la feina, i he pensat, per què no fem una altra cosa? Tu no llegeixis, Cotilla. No veig. Per què no ens fusionem amb un altre programa? Oi, m'encanta. Amb quin programa ens podem fusionar? El millor programa que té Ràdio La Marina, que es diu Temps de Sarsuela. Sisplau, passem al següent àudio, us ensenyaré com sona Temps de Sarsuela. Hola, bon dia. Com cada dissabte, de 11 a 12 del matí, els espero amb les millors sarsueles a la Marina FM 102.5. Avui podran escoltar El timbaler del Bruc, llibret de Pere Gili, música d'Agustí Coí i Grau.
Això és temps de Sarsuela, sona cada dissabte i el trobo, l'he escoltat, podcast. Ja ho diuen, si me l'envies no passes per WhatsApp que fotré 1,5, tio, perquè mare de Déu. Escolta. Ja ho diuen que la ràdio respecte, és sisplau, ritme. Programa, sisplau, una mica respecte per la Glòria Salvador, que és la presentadora d'aquest programa meravellós que m'ha encantat, i he pensat, és el programa perfecte, és el programa estrella, és el que té més audiència de Ràdio La Marina. He pensat, és el programa perfecte perquè ens fusionem i fem un producte conjunt. Sisplau, el programa es diria Temps de Sarsuela Cruifista. A favor. I us faig un exemple una mica de com sonaria, vale, aquest programa, sisplau, si podem llançar la música. Benvinguts a Temps de Sarsuela Cruifista. Feliç dissabte a tothom, us parla l'equip de Desobediència Cruifista de Sarsuela, acompanyats de la nostra estimada Glòria Salvador. Benvinguts una setmana més al programa de Sarsuela Referència de Catalunya, on les sarsueles sonen el primer toc, com voldria el Johan. Com voldria el Leo. Comencem, com sempre, amb la notícia de la setmana. La cantant de sarsuela Ángeles Chamorro ens va deixar aquest dimarts. La família va celebrar a Guadalajara una petita cerimònia de comiat amb els familiars i amics més propers. Si em deixeu fer un petit acudit, Ángeles Chamorro, chamuerto. Chamorro, chamuerto. Com ens agrada fer una mica d'humor a Temps de Sarsuela Cruifista. Seguim ara amb la nostra secció, l'opinió impopular, un popular opinion. L'opinió controvertida. L'opinió impopular d'avui és que el millor compositor de sarsuela de la història és Federico Chueca i no Amadeo Vives, com diu tothom. Els que dieu al contrari sou uns nuñistes i no teniu ni puta idea. Passem amb una altra opinió popular. Una altra opinió popular és que el reggaeton és una puta merda de gènere musical i que la sarsuela és molt millor que tots aquests gèneres moderns. Facto moda reggaetonera, jo escolto sarsuela catalana. Quan tornem de la publicitat, el Pau Balada ens dirigirà la tertúlia habitual de Temps de Sarsuela Cruifista. Ens farà unes quantes preguntes a tots els de la taula i acabarà fent el seu discurs habitual dient que odia la gent de Bilbao i que li cauen tots fatal. Després l'Adrià Lúria portarà el seu joc Qui sóc? El joc on hem d'endevinar quin compositor és la sarsuela que sona, mentre ell va dient frases com estàs en el semàfor, estàs pensativa, quieres jugar al Qui sóc? També, què més tenim avui? L'Álvaro Massagué ens farà una anàlisi dels principals compositors de sarsuela que ho estan petant ara mateix, donant moltes dades, amb molta precisió, molt rigor. Després, presumirà de ser un expert en sarsuela i dirà que la resta no en tenim ni puta idea de sarsuela. I farà tot aquest discurs tan avorrit que fa sempre. Molt bé, què més? Després, si tenim sort, el programa potser acaba amb una narració en portuguès de la sarsuela. Portuguès sarsuela! Espera, ens narrarà en portuguès l'Adrià la sarsuela que sona, que es diu La boda de Luis Alonso. Sisplau, si ens pots fer un petit tas de com sonaria una sarsuela narrada? Hola, com la sarsuela de Luis Alonso, esta noche en el programa de Radio Marina. Estàs contenta, estàs tranquil·la, una noche más per celebrar Samba. I fins aquí, m'ho compreu? Us agrada aquest format de programa? Jo crec que podria funcionar molt bé. Estem trigant ja, no? Estem trigant a fer un DM a aquesta bona gent. Fem una oferta formal. Oye, olvidona, nos fusionamos y hacemos un programa conjunto. Gloria, que me tienes olvidado. Gloria, tengo aquí los sábados y tenemos una sarsuelita aquí al primer toque, ¿o qué? ¿Com ho tenim això? Home, a mi m'ha encantat. Ara, a mi el Despertar de la Fe... m'interessa, passa'm l'enllaç perquè aquí hi ha un joc farem de paraules. Farem una cosa, els escolto el Despertar de la Fe i torno, i si hi ha algú molt interessant us ho porto. Perfecte, doncs dit això, sincerament jo crec que això no podia acabar més a dalt. Hem conegut la graella de Ràdio Marina, així que tenim deures per la setmana que ve, que precisament és quan tornem, perquè ara toca dir adéu. Ens sap molt greu i nosaltres seguiríem una hora més, crec que això ja ho hem comentat, però és hora de despedir-nos. Recordeu, estimats oients, que ens podeu escoltar doncs, tant a Spotify, iVoox, ja som a iVoox, Apple Podcast i a YouTube, on també ens podeu veure
Doneu-nos amor, comentaris, subscripció, bla bla bla, likes, perquè així els clips que traiem doncs fan més gràcia, tot el rotllo, tot el tema retratados. Alguna cosa a dir, teniu, amics? Participeu a la Unpopular Opinion. Sí, exacte, rostiu-nos. Rostiu-me a mi, però bé. Volem créixer, envieu aquest programa als vostres amics. Doneu-li companyia al balada de la Unpopular Opinion. Tinc dues coses a dir. Tenim més subscriptors que Marçal Lorente, veritat? Que ha cobrat. Quan ha cobrat aquest tio? 320.000 euros. Una puta pasta. I després també tornaré aquest cap de setmana a la Porta 92, compte, diumenge a les 9 de la nit. Quan acabi el partit, estaré allà. Apunteu a l'agenda i dit això, tornem la setmana que ve. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Dit això... Puta Real Madrid! Puta Real Madrid! No escribirte como un perdedor. Al fin y al cabo ya no hay nada que contarte. Yo ya di mi parte y aún así no volverás. Y aunque sea difícil ya no verte más, será por mi bien no saber dónde estás. Yo para tus juegos ya no soy. De otros brazos yo me voy. Porque a partir de hoy le vendaré los ojos a mi corazón.